Els 3 minuts no han començat encara. Deia que avui sóc aquí per la Carme, per la Dolors, per la Marta, per la Meritxell, per la Clara, per l'Anna, per la Tamara i pels centenars de dones que estan sent perseguides, represaliades, jutjades i empresonades per part de l'Estat espanyol. Cap dona en l'oblit. I com deia Montserrat Roig, el major acte d'amor que podem fer per elles és recordar-les, és la memòria. Contesto la pregunta i contesto amb ràbia. Ràbia de saber que la Carme és aquí, darrere, a uns metres. Ràbia de saber que tenim la clau i que hem decidit esperar per obrir les presons. Ràbia de veure que encara creiem en el diàleg amb l'Estat espanyol. Creiem que els rojos, els vermells dels socialistes, són millors que els blaus o els taronges. I nosaltres estem convençuts que són el mateix. Estem perdent el temps. El referèndum el vam fer fa un any, l'1 d'octubre, i el vam guanyar. Prou. La força la teniu vosaltres. No deixeu que cap partit polític, i quan dic cap, m'incloc a mi, que sóc de la CUP, no deixeu que ningú mercadegi amb l'1 d'octubre del 2017. L'1 d'octubre és de tothom, és col·lectiu. Que ningú se l'apropiï i que ningú el vengui. En perspectiva, no ens ho vam creure prou. Vam tenir el moment i no ens ho vam creure prou. Vam regalar la República aquell mes d'octubre del 2017. I podíem, vam poder el dia 1, que vam votar i vam guanyar, vam poder el dia 3 d'octubre, que vam aturar el país, vam poder el 8 de novembre, que també vam tornar a aïllar aquest país 24 hores, doncs per què un any després encara no tenim la República? Hauríem de fer autocrítica. És difícil fer autocrítica amb presos i exiliats, però si volem seguir avançant, si volem que surtin de les presons, és una cosa que heu d'exigir als partits polítics, perquè si no, ells, per si mateixos, no la faran. I a la Carme, li devem una vida de militància, per la llengua, pel dret a decidir, des de tants i tants espais, per la República. Jo recordo aquell 27 d'octubre, on l'única que es va atrevir a parlar i a llegir la declaració d'independència que els diputats havien votat va ser ella. No tinc cap retret ni un contra la Carme Forcadell. És l'única que no ha fallat. I parlem molt poc de la Carme i parlem molt poc de les dones, i a mi em sap molt greu perquè les dones són les que hem de dominar el món, perquè són les que tenim la força i les que donem la vida. I parlem molt poc de la Carme, d'ella, i em pregunto per què ella està aquí i jo, que sóc la persona que va signar l'entrada de la llei del referèndum i de transitorietat a registre, estic aquí al davant. L'Estat espanyol és aleatori. I parlem poc d'ella, quan ella va dir allò de president posi les urnes, fa molt i molt de temps, quan encara eren poquets. I parlem prou d'ella i ella va dir la frase de Catalunya és un estat independent en forma de república. La va llegir. I parlem massa. Parlem massa de Lledoners i de Brussel·les. Creiem massa en jugades mestres i repúbliques digitals. I nosaltres la volem real. Parlem massa de Puigdemont i de Junqueras i poc de la Carme Forcadell, de l'Anna Gabriel, de la Marta Rovira, de la Meritxell Serret i de la Clara Ponsatí. Parlem molt poc d'elles. Estem en la societat que estem, patriarcal, i les dones en política ens costa el doble de feina arribar. Estem doblement invisibilitzades. I ja acabo. La Carme serà lliure quan molts centenars de milers de nosaltres estiguem disposats a entrar.
el dia que molts que estem a primera línia estiguin disposats a entrar a les presons, les portes s'obriran. Ho va dir el Jordi Cuixart, que ara està dins. I jo ho repeteixo, l'única manera de buidar les presons és amb la República. I per això ens hem d'atrevir a tot. Recordeu als polítics que no perdonareu que passi una segona finestra d'oportunitat, que jo no crec en les finestres. En tot cas, hauríem d'esbotzar la paret per crear nosaltres aquesta finestra, que ens trobi organitzats, que ens trobi units, que ens trobi decidits i fins la victòria, sempre. I acabo dient-vos que us espero el dia 15 de setembre a Sabadell, que hi ha un acte Free Forcadell, on jo també hi seré, i que aquesta samarreta que m'han posat, doncs si voleu comprar-les, estan aquí en aquesta carpa, i que els beneficis són per l'Associació de Familiars de Presos i Exiliats. Visca la República!